Encara treballant, senyor Millet. Sí, estic signant uns xecs per a algunes ONGs. Encara em falten Pallassos Sense Fronteres, Metges Sense Fronteres i Metges de Pallassos Sense Fronteres. És vostè tan generós, senyor Millet. Vol dir que cal donar tants diners a aquestes organitzacions? Si no ho faig jo, qui ho farà? Als advocats com tu els fa falta una mica de sensibilitat cap a les necessitats del món. Potser sí que té raó. Bé, li portava uns documents. Oh, què ha passat? Valga'm Déu! Pobre Colom. Està bé? S'ha trencat una poteta. Ràpid, porta'm fil i agulla que l'operaré d'urgències. Això no hauria passat si no netegessin els vidres cada dia. Ai, luxes innecessaris. Senyor Millet, hi ha hagut un accident al carrer i hi ha un nen ferit. El trucaré una ambulància. No! No hi ha temps. No? Que em treguin a mi la sang, per si el nen la necessita. Però, vol dir, quines possibilitats hi ha que tingui el seu mateix grup sanguini? No ho sé, però valdria la pena intentar-ho, ni que fossin del 4%. Ràpid. Hi ha una vida innocent que ens necessita. L'obrecartes? Potser necessiten que els doni un òrgan. Ràpid, així, anem. I això és tot el que recordo del 4%. I aquell va ser l'únic colom que va entrar al meu despatx durant tots aquells dies. I ara, seguint els consells de la meva advocada, no diré ni una paraula més. Com? Què? Almenys podria contestar alguna pregunta. Ni que fos amb gestos. D'acord. Vostè, quan veia el forat econòmic al Palau de la Música, què sentia? No s'ho treien al cap. Suava! Vale. I després d'aquesta compareixença no pensa fer res fins que surti la sentència? Sí? Calços cavall... Cowboy! El cap! Vale. Un cowboy que va... Un astronauta! Vale. Cowboy astronauta que van... Que filma... Toy Story! Toy Story! 3! Anirà a veure Toy Story 3! Ei, i en 3D?